confiem en les solucions que provenen precisament de les urnes i no de la violència. Som gent de pau. Ho hem demostrat en totes les ocasions, fins quan de manera insensata ens han agredit amb porres i amb bales de goma. I ho hem de continuar sent. Les societats es cohesionen no pas perquè comparteixin una única manera de pensar, perquè el pensament ha de ser divers i les opinions també, sinó perquè conviuen pacíficament i amb respecte. De manera que tota aquella persona o institució que practiqui l'insult i la violència està de fet amenaçant els fonaments de la pau i perd tota autoritat per donar cap lliçó a ningú. Què estem fent? Estem defensant els drets civils i els drets polítics de la gent. I ho fem com ho feu vosaltres, salvant al màxim la seguretat de les persones, buscant la pau i la convivència, treballant pel bé comú. My colleagues, Vice President Oriol Junqueras and Minister Joaquim Forn are still in prison, as well as the Member of Parliament Jordi Sánchez and Jordi Cuixart, leaders of the Assemblea Nacional de Catalunya and Òmnium, the organizers of the most successful and peaceful demonstrations seen in Europe since the fall of Berlin's Wall. All of them are people of deep belief with a compromise for a non-violence as solid as a rock.